somni comença, perquè la teua il·lusió s'ha sentit molt valenciana, per a ser en tot honor la Regina de la Falla. Ara toca despedir-se de la teua cor d'honor i deixar la teua banda de fallera major. Ja formes part de la història de Murillo Palomar. Ens has deixat uns grans moments que seran difícils d'oblidar. Xiqueta Neus Morales i Vega. I avui València s'engalana, i s'engalanen els carrers, i a poc, caminant, van arribant els xiquets, brodant una estora verda per a on tu després, xiqueta que estàs somiant, pronte, passaràs. Xiquets, Pasqual Pons Maestre i Andrés Legren. Fallera Majors Infantil, president i president infantil de la Falla Murillo Palomar. Fallers, amics, bona nit a tots. Hola, Ariadna. No ens esperaves, veritat? Com les teues amigues roges podrien faltar avui al teu costat. Per a nosaltres és un honor el poder acompanyar-te en un dia tan especial i ser les mantenidores de la teua presentació. I quins són nosaltres? Es preguntaran vostès. Som Mireia i Empar. I ens uneix Ariadna a aquest boig món de les falles. La nostra història comença en l'any 2013. Veritat, Empar, que pareix que va ser ahir, però ja ha passat molt de temps. Venim des de Torrent i va ser ahir quan varen coincidir amb Ariadna. Juntes varen complir el somni de ser falleres majors infantils de les nostres respectives comissions. Juntes hem viscut grans moments, rialles, llàgrimes, emocions. Amb Ariadna vàrem aprendre que es pot ser menuda però gran a la vegada. Ella, que era la més xicoteta, ens deia a nosaltres com desitjar, com saludar o com saber estar. Et recordes, Mireia? Sí, Empar. Jo recordo sobretot com Maria Jesús havia de servir a Ariadna carta de les butaques del teatre perquè no arribava a veure les presentacions i ella no volia perdre's de tall. Xicoteta de tamany, però molt gran de cor. Quantes rialles dels dies de presentació amb la llenya Milici, que ens va convertir en la llenya de totes. Va ser un gran any que guardarem en els nostres cors.
Ja plega el 2014. Juntes intentarem complir un altre somni, formar part de l'acord d'honor de la Fallera Major Infantil de Torrent. Però el destí ens va separar i no va poder ser. No obstant, Ariadna sempre va estar ahí, al nostre costat, recolzant. Ja ho crec. Ella va ser la que més ens aplaudia, la que més ens animava quan ens veia desfilar per Torrent. Era la nostra major fan i els nostres somnis van seguir complint-se. Llavors va arribar el 2015. Ariadna, que viu les falles tan intensament, ho va tornar a intentar. I esta vegada sí, va ser col d'honor de la Fallera Major Infantil de Torrent. I aleshores Mireia i jo ens vam convertir en les seues admiradores incansables. Els papers es van invertir, però encara quedaven molts somnis per complir. Qui ens anava a dir a nosaltres que la tornaríem a veure en el més alt del món de les falles? Com diríem en Torrent, va creuar el barranc per a viure les falles d'una altra manera. I així estàs avui, de la mà de la teua nova família fallera, de la mà de la Falla Murillo Palomar, representant a una xicoteta per una comissió, falla gran solera, de les més antigues de València. Dir-vos a tots que teniu molta sort de que Ariadna siga la vostra Fallera Major Infantil. Coneguent-la, viurà al límit, vos representarà amb tot l'amor, amb tot el cor i amb tota la il·lusió que té a les falles i a València. Perquè com a després de la seva família, és a voler, a defendre i a respectar la festa de les falles. Saps una cosa, Ariadna? Tu també tens que estar orgullosa de la teva falla a la que pertanys i representes. Comissió amb una gran història plena de tradició, amb grans persones que la formen i que segueixen treballant perquè continuï capdavant a pesar de les dificultats, intentant conservar el verdader significat de les falles. No oblides mai que nosaltres som el futur d'esta meravellosa festa, que tenim que seguir vivint-la, conservant-la i cuidant-la. Avui, Mireia i jo volem felicitar-te una vegada més i desitjar-te un gran any fallet. No perdes mai el somriure, inclús quan el cansanci arribi, disfruta de cada instant com si fos l'últim. Grava en la teua ment el record de cada acte i obri el teu cor fallet omplint-lo d'il·lusions. Respira l'olor a pólvora dulce que tant ens agrada, que obliga el foc el teu cor i que et passa la Fallera Major Infantil més feliç del món. Complix el teu somni i viu-la a tope, al límit. I a vosaltres, gràcies, fallers i falleres, amics i família de la Falla Murillo Palomar, per obrir-nos les portes del vostre casal i per acollir-nos sempre en els braços oberts i amb els vostres cors. Gràcies per seguir capdavant, gràcies per ensenyar-nos que les falles són molt més, són molt grans. I a tu, Ariadna, gràcies per voler-nos tant i per deixar-te voler. Senyores i cavallers, així, al cap i casal, estem de celebració de la Falla Murillo Palomar. Aquesta comissió del barri de Lluters, del cor de València, escampa Germanol i avui presenta a la seva Fallera Major. De la xicalla Ariadna, tu enguany seràs la regina, la que més lluirà als carrers de la nostra ciutat i els plenaràs de vida, que apugen la música, que tiren la traca i tronadors, dolçainers i cabareters, que isquen al carrer. Ariadna Peña Pérez, més dolça que Gesmín, avui és proclamada Fallera Major Infantil.